El ciclisme ha estat protagonista el 24 de novembre a Torredembarra. Amb el Bike Park com a organitzador i punt de sortida i d'arribada, s'ha dut a terme la prova Extreme BTT. Soc practicant de BTT, m'agraden molt aquestes curses, tindríem que fer moltes més. La cursa d'avui no havia vingut mai, però molt maca, sincerament. Se tendría que repetir más a menudo y apuntarse mucha más gente. Vengo por mi novio, que él compite aquí, y bueno, él está haciendo la larga, que aún no ha llegado. Dels dos circuits, el més llarg ha estat de 51 quilòmetres. Com que les dues carreres s'han iniciat alhora, els participants del curt de 29 quilòmetres han anat concloent primer la competició. Tot ha anat fluid. Una petita caiguda al quilòmetre 12, que han sigut una lliscada de dreta. És una prova un poco difícil, un poco de barro, tècnica, han habido algunos fallos. Assimilar com hemos podido. És el primer cop que faig aquesta cursa, he fet el track de la cursa curta, que han sigut més o menys 30 quilòmetres. Ha sigut una cursa, la veritat, dura, però divertida a la vegada. Durant l'any, la veritat que no faig moltes curses, procuro fer les que són de la província, aquesta de Torredembarra, la d'Utitges que es fa Pallaresos i la de Picamoixons. La que ha estat la tercera Extreme BTT Torredembarra ha tingut respectivament a la prova llarga i la curta Javi Galván i Javi Toledano com a guanyadors absoluts.